càmera termogràfica és la que en lloc de recollir una imatge real ens dona un mapa de temperatures superficials de l'objecte. En aquest capítol explicarem què cal tenir en compte per obtenir imatges termogràfiques fiables. Una de les principals utilitzacions de la càmera termogràfica és analitzar problemes d'humitats i de comportament tèrmic dels edificis, però aconseguir imatges fiables pot resultar complex. Hi ha molts factors que influeixen en la radiació que capta la càmera, i les càmeres de major precisió i resolució tenen preus molt elevats. És per això que hi ha dues maneres de plantejar-se una presa termogràfica. La més professional, en la que un expert amb una bona càmera fa l'estudi termogràfic per encàrrec, i la forma més senzilla, en la que ho fa el propi tècnic diagnosticador, que amb un bon coneixement de l'edifici s'ajuda d'una càmera de més baix cost per obtenir unes imatges que l'orientin a l'hora d'avaluar l'edifici. Nosaltres, per l'abast d'aquest vídeo, ens centrarem en aquesta segona opció i farem una explicació teòrica simplificada, però útil, per aconseguir informació que no podem veure a simple vista. Las cámaras termográficas captan la radiación infrarroja de cualquier cuerpo terrestre. Todos los cuerpos terrestres radian. Entonces, lo que hace a través de una lente de un material muy específico llamado germanio, entra en toda la tecnología de la cámara y la transforma en una imagen visible. El principal problema a l'hora de fer una termografia és que la càmera no tan sols capta radiació que prové de l'emissió del cos, també capta radiació reflectida i radiació que travessa el cos. A més, cada cos té una emissivitat diferent, que és la capacitat del material d'emetre radiació infrarroja. Si treballem en edificació, la radiació que travessa els cossos la podem descartar, perquè en general seran valors irrellevants. Però sí que ens hem de plantejar quina radiació prové del propi element i quina és fruit de la reflexió. Per tant, hem de saber quins materials estem mesurant i quines són les condicions de l'entorn. Com que en una imatge d'un edifici sempre tindrem materials diferents, haurem de definir l'emissivitat de cada un d'ells, ja sigui des de la càmera o posteriorment des de l'ordinador. L'emissivitat d'un cos sempre tindrà valor entre 0 i 1. Si un cos tingués una emissivitat d'1, voldria dir que no reflexa gens la radiació del seu entorn. Aquest cas no es dona a la realitat, però hi ha molts materials de construcció amb valors d'emissivitat elevats, com els maons, morters, formigons o fustes. En canvi, els metalls acostumen a tenir emissivitats baixes i, per tant, una part important de la radiació que rebem serà per reflexió. Si en una termografia no definim bé l'emissivitat dels materials, obtindrem unes temperatures superficials errònies. En cuestión de fachada, si lo que se quiere es averiguar su eficiencia energética, habría que ir en un día seco, de invierno, donde no haya dado sol todavía a ninguna de las fachadas, por ejemplo, muy pronto por la mañana o ya tarde por la noche, y evidentemente con la calefacción del edificio en funcionamiento. Quan més llisa i polida és una superfície, més reflexa la radiació del seu entorn. Per tant, en aquests casos cal ser especialment curós. A vegades ens trobarem que nosaltres mateixos ens podem veure reflexats sobre una superfície que estem mesurant, encara que no sigui un mirall. Para detectar estos reflejos, lo mejor es que uno se mueva con ellos para detectar si estas manchas más brillantes, es decir, que aparentemente son con más radiación térmica, de mayor temperatura, son realmente esto o son reflejos de un objeto que le envuelve o que está cercano, ¿no? Un factor que puede distorsionar una lectura es cuando el material está húmedo, por ejemplo, porque la humedad roba calor de la superficie y por lo tanto se va a ver más fría de lo que realmente es. Entonces es otra de las cosas que, aparte de la emisividad, que pueden distorsionar la lectura. Queda clar que la càmera termogràfica es pot utilitzar per trobar ponts tèrmics, però una altra aplicació interessant és la cerca de zones amb alt risc de condensació. Hi ha aparells que ens indiquen directament la temperatura superficial a partir de la qual hi haurà condensacions. Així, amb la càmera podem determinar ràpidament les zones de risc.
A la nova base de dades de l'Agenda de la Construcció Sostenible podeu trobar diferents models de càmeres termogràfiques.